La caravana Frontera Sur, a Melilla, és una iniciativa ciutadana de resistència i acció política que ha mobilitzat a més de 500 persones de diferents col·lectius de la geografia espanyola. Amb la participació de més de 100 col·lectius, que el que s'han plantejat com a objectius generals la denúncia de les polítiques migratòries tant de l'Estat espanyol com de la Unió Europea. La proposta concreta de baixar fins a Melilla és denunciar la vulneració dels drets humans de la frontera de Melilla. Tareas de mediación tal y como habíamos quedado y lo que establece y dice la Guardia Civil es que han establecido este punto, que de aquí no se va a poder pasar. Pensem, i després d'haver estat aquests dies a la valla de Melilla, que és una de les fronteres on s'exerceix amb tota crueltat, no? La repressió de la gent que es veu obligada a migrar. El fet de l'assistència de la valla i de les concertines ens donen imatges tan cruels, no? Quan la gent salta a la valla, no? L'agressió que la gent té en els seus propis cossos. Podem dir que és la frontera de la vergonya. També s'han plantejat temes en concret que tenen a veure amb la situació d'aquesta vulneració de drets humans que hi ha a Melilla. El tema, per exemple, de l'existència del CIE. Presons, veritablement presons, per tancar unes persones que no han fet cap delicte. Penso que tots els col·lectius feministes que participen a la caravana volen fer visible el protagonisme de les dones en els fets migratoris i també les reivindicacions que elles es plantegen i que són subjectes de polítics de dret. No más abusos, no más violencia, no más trata y tráfico de personas, no a la externalización de nuestras fronteras, no más devoluciones en calientes, sumarias y colectivas. Denunciamos la violencia sexual que sufren mujeres y niñas en los conflictos y gritamos que no son daños colaterales, sino crímenes de guerra que ponen en evidencia el crucial papel del patriarcado en la militarización de la sociedad y los conflictos armados. En el traspàs de la frontera a Melilla hem pogut veure personalment el patiment de les dones portadores que es veuen obligades a realitzar aquest tipus de comerç per sobreviure elles, les seves famílies.
en una situació d'abusos, de repressió policial. Hemos decidido hacer una ruta por toda esta frontera sur, ¿vale? Para gritar alto y claro que basta ya, que nadie es ilegal, que somos todos personas, somos todos iguales. Ninguna persona es ilegal, ninguna persona es ilegal.